Insomni. Llarga nit d'un vell segle. Una tronada fosca, interminable. Un enfilall de dies i de morts. Llampecs d'estiu silenciosos. Un tèrbol odi entre germans. Càndids coloms s'han amagat al campanar. Ens colpien interrogants, enigmes. I Déu semblava absent. Nit d'insomni i de por. L'aigua batia cegues teulades amb la fúria antiga i atzarosa de les males. Feia trucs a la porta un vent desesperat i com ombres voltaven per la casa. A la fi ha arribat la lleu claror de l'alba. Un parrup de coloms ens ha sorprès a la llinda del son. Duien al bec un núvol vermellós, l'ensenya ambigua de la pau, i un aire fresc i nou, una alenada incerta d'alegria, entrava pel balcó esbatanat.